Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans, que és la seu de molts actes acadèmics, científics, alguns d'homenatge. Avui és un acte excepcional perquè podem commemorar els 100 anys del doctor Josep Maria Font i Rius, que els ha fet aquest diumenge passat, i el felicitem per això, no només pels 100 anys, sinó per tota una vida dedicada a l'estudi, a la docència, a la recerca, de manera que els diferents membres de la taula que m'acompanyen diran el que pensen, el que tenen previst dir sobre el doctor Josep Maria Font i Rius. Les autoritats que vostès coneixen molt bé són la molt honorable presidenta del Parlament, l'honorable conseller de Justícia, dos col·legues en la presidència d'acadèmies a les quals pertany l'homenatjat, el senyor Josep Guàrdia de la Real Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, el senyor Pere Moles de la Real Acadèmia de Bones Lletres. També m'acompanyen el degà de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, Enoc Albertí, i intervindran, no està a la taula, però intervindrà després també el senyor Tomàs de Montagut, membre de l'Institut i de la Real Acadèmia de Bones Lletres. Sense més, la glossa de la personalitat del senyor Josep Maria Font i Rius la faran amb l'ordre que ara esmentaré. En primer lloc, té la paraula el senyor Pere Moles. Endavant. Per parlar del doctor Josep Maria Font i Rius a l'Acadèmia de Bones Lletres, i suposo que qualsevol institució de la que hi hagi format part, s'han d'utilitzar dos registres. En primer lloc, el que podríem dir les dades objectives que poden figurar en un article biogràfic, que de totes maneres són també prou reveladores del caràcter personal del doctor Font. El doctor Font va ser elegit acadèmic numerari de Bones Lletres l'any 1958, dintre d'un moment que van ser elegides quatre persones per cobrir places, algunes d'elles vacants, des de feia molt temps. I concretament ell va venir a cobrir la plaça d'un dels acadèmics exiliats després de la guerra, de Jaume Serra Unter, que havia mort l'any 1944 i del qual en el seu discurs d'ingrés el doctor Font en va fer una semblança intel·lectual i també física. El doctor Font Rius va ingressar a l'acadèmia dos anys després, el 23 d'octubre de 1960, en un acte presidit per Ramon d'Abadal i essent secretari Martí de Riquer. Fa, doncs, 54 anys i mesos que el doctor Font pertany a l'acadèmia. El tema del seu discurs d'ingrés eren les cartes de població a la Catalunya Vella. El lleu retard a la lectura del discurs va tenir una conseqüència inesperada. Qui li havia de donar la resposta i efectivament la va redactar, Jaume Vicenç Vives, havia mort el juny d'aquell mateix any, de manera que va llegir la resposta en el seu lloc el doctor Antoni Maria Badia Margarit. En el seu text, Vicenç lluava la qualitat científica del nou acadèmic, dient que cap altre no podrà representar millor en els nostres rengles els estudis d'història del dret i de les institucions de Catalunya. Des del dia del seu ingrés, la presència del doctor Font en la vida acadèmica va ser constant. Ell era el segon pel que feia el nombre d'assistències a les sessions, després del cas irrepetible del doctor Martí de Riquer. A més, el desembre de 1963 va entrar a formar part de la Junta de Govern de la Corporació, que presidia el mateix doctor Riquer. Va ocupar el càrrec de conservador i va romandre durant 27 anys, fins al 1991, data en què fou substituït pel doctor Frederic Codina. En les planes del butlletí hi podem trobar els treballs sobre els seus temes d'estudi, sobre cartes de població i repartiments. Però a més tenim les dissertacions que va fer a les sessions internes de l'acadèmia, sobretot durant els anys 80 del segle XX, en relació amb determinats centenaris d'esdeveniments jurídics, polítics i personals, el mil·lenari de Catalunya, el centenari de Ramon d'Abadal, i la seva última intervenció va tenir lloc l'any 2010, precisament en un acte d'homenatge a Ramon d'Abadal. Va donar la resposta
en nom de l'Acadèmia els discursos d'ingrés dels acadèmics Joan Bastardes i Jesús Laline. Fins aquí les dades d'un article biogràfic. Dades a través de les quals, com he dit, ja traspua la personalitat de l'acadèmic. Però per avaluar de manera completa el que ha significat la seva presència en la vida de l'acadèmia, ens hem de referir al seu caràcter. I aquest element ja va ser justament avaluat per Jaume Vicens en la seva resposta, quan es va referir al dream humaníssim que es desprèn de la seva persona. Efectivament, el doctor Font Rius és una persona que transmet de manera immediata una sensació de franquesa, d'immediatesa i de cordialitat. Ha assistit de manera constant a les sessions acadèmiques. El vigor físic que li ha permès arribar fins als 100 anys li feia ignorar l'existència d'un ascensor que a ell no li calia per pujar a l'escala de l'acadèmia quan ja tenia ben avançats els 90 anys. Insistent quan calia per aconseguir objectius, complidor dels seus deures i compromisos, com va demostrar sent un dels primers en redactar el seu propi article pel diccionari biogràfic dels acadèmics, seguidor de les activitats que segueix encara per la lectura de les actes i de les publicacions que se li envien, el doctor Font ha estat per a tots nosaltres un exemple i per l'acadèmia és avui una gran satisfacció poder-lo felicitar personalment en el seu 100è aniversari. Gràcies. Té la paraula el president de l'Acadèmia de Jurisprudència, el senyor Guàrdia. Endavant. Moltes gràcies, president. Tot acte d'homenatge porta incorporats sentiments de gratitud. Es tributa a qui es vol agrair alguna cosa. L'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya, junt amb l'Institut d'Estudis Catalans, la Reial Acadèmia de Bones Lletres, la Facultat de Dret i el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, reten avui un merescut homenatge al doctor Josep Maria Font i Rius amb motiu del seu 100è aniversari. I ho fan com a corporacions, institucions o organismes amb els quals el doctor Font ha estat vinculat i que li volen agrair la seva vida i la seva obra, l'aportació dels seus coneixements, del seu treball i del seu afecte a tots els que compartim amb ell les mateixes il·lusions per l'activitat acadèmica. El doctor Font va ser elegit membre de la nostra acadèmia el dia 29 de gener de 1960. Abans, el 1954, s'havia integrat al claustre de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i aquell mateix any, 1960, en què fou elegit acadèmic nostre, ho fou també acadèmic de número de la Real Acadèmia de Bones Lletres, com ha dit fa poc el seu president, corporació amb la qual la nostra acadèmia sempre ha tingut molt intenses relacions. Posteriorment, l'any 1971, va ser elegit membre de l'Institut d'Estudis Catalans. El doctor Font ha col·laborat intensament amb el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, singularment presidint el Comitè Tècnic d'Edició dels Textos Jurídics Catalans. Soc testimoni directe, per la meva condició de titular del Departament els anys 2001 i 2002, de la seva constant i perpètua activitat, de la seva prudència i del seu encert en tirar endavant aquesta magnífica iniciativa. Ha estat, doncs, un encert que l'homenatge l'hagin organitzat totes aquestes entitats. No repetiré la biografia del doctor Font, que ja segurament serà exposada posteriorment i que, d'altra banda, consta en les meves paraules de l'homenatge de la nostra acadèmia que li va retre a motiu dels seus 90 anys i que es pot trobar a la pàgina web de la nostra corporació. De la meva època universitària, jo sóc alumne i m'enorgulleixo d'així proclamar-lo del doctor Font, recordo especialment dos fets rellevants: la profunditat de les seves lliçons magistrals, exposades amb gran claretat i que permetien prendre uns magnífics apunts, perquè el doctor Font es resistia a publicar un manual apel·lant a la dita Ars Longas et Vita Brevis, i en les quals, a més d'explicar història i introduir-nos en el món del dret, ens ensenyava a raonar, i l'altura intel·lectual, en segon terme, del seminari que impartia les tardes sobre temes d'història del dret públic, en el qual personalment recordo la profunditat amb la qual ens va explicar una institució no gens fàcil, per altra part, com era el Conventus Publicus Vicinorum de l'època visigòtica. Ja en aquell temps,
però a major intensitat posteriorment m'han impressionat dues característiques que em semblen essencials en el doctor Font al llarg de tota la seva llarga vida, la vocació i el mestratge. El seu magisteri ha estat autènticament vocacional i ja vaig exposar en l'homenatge que li va dedicar a la nostra acadèmia que en ell s'acompleix, a mi em sembla perfectament en l'ordre humà, la frase de l'evangelista Joan, «Magister adest et vocat te». Aquesta frase se diu molt bé amb la manera de ser del doctor Font i d'una manera bidireccional. Sempre que hi ha un mestre, magister adest, hi ha una vocació, una crida, vocat te, i sempre que hi ha una crida, hi ha un mestre que l'efectua o a qui s'hi adreça. En un moment en què hi ha una gran manca de mestratge, de guia, de paradigmes personals, d'exemplaritat, la figura del doctor Font destaca de manera especial perquè ell ha estat un autèntic mestre que ens ha cridat i ens segueix cridant a seguir el seu exemple. Tampoc cal en una sessió com aquesta del dia d'avui referir-se en detall a l'obra del doctor Font. Afortunadament, comptem amb el llibre que es va publicar ja fa 30 anys amb motiu de la seva jubilació a la càtedra, en la qual es recollien tot un seguit de treballs amb el títol d'Estudis sobre els drets i institucions locals en la Catalunya medieval. En la semblança que allí feu el seu deixeble Jesús Lalín de Abadia, destacar la seva condició de catedràtic, la seva vocació universitària i historicista, el seu rigor investigador i la seva projecció exterior. Finalment, es referí, i el parer meu constitueix la part més important de la semblança, a l'home, destacant la seva catalanitat, la seva fortalesa, la seva austeritat, la seva magnanimitat i la seva religiositat. Faig enterament meves les seves paraules. I d'altra part, remarcar que en una exposició sobre la història del dret a Catalunya, organitzada per la Biblioteca de l'Il·lustre Col·legi d'Advocats, que ho és també de la nostra acadèmia, i que li fou dedicada a coincidir amb un homenatge dels seus deixebles encapçalats per Tomàs de Montagut de la Universitat Pompeu Fabra, es recolliren 121 obres, 27 pròlegs, epílegs i altres escrits complementaris d'una obra aliena, així com tres biobibliografies sobre la seva persona. I és que el doctor Font ha fet seva, al llarg de la seva vida, aquella dita que els clàssics romans, en la persona de Plini el Vell, atribuïen al pintor grec Apelles de nulla dies sine linea. La seva capacitat de treball ha estat contínua, permanent i inesgotable. Em sembla que em correspon ara limitar-me a ressaltar tota la seva important aportació a les tasques de la nostra acadèmia. Ha participat en nombrosos cicles de conferències, ha pronunciat el discurs inaugural del curs, ha presentat moltes i molt notables comunicacions, ha publicat diversos articles a la nostra Revista Jurídica de Catalunya. Tingué una participació destacada al segon Congrés Jurídic Català. En ell presentà la magnífica exposició bibliogràfica a la veïna Biblioteca de Catalunya. Josep Maria Vilaseca i Mercet, company nostre i membre de l'Institut, en la crònica del Congrés diu que el doctor Font feu una encertada síntesi que constituï la millor guia bibliogràfica de l'exposició. Jo afegiria més. Si algú em demanés una breu però exacta visió històrica del nostre dret, jo li donaria a llegir aquelles poques pàgines en les quals el doctor Font ens mostra l'aparició del nostre dret, cito textualment, aparellat a la formació d'una consciència nacional o popular catalana i ens guia fins a la contemporaneïtat d'un sistema jurídic antic, venerable, però no pas caduc ni envellit. El dia 4 de novembre de 1972, en una de les poques sessions de la nostra acadèmia fora de la seva seu barcelonina, llegí el seu discurs de recepció amb el títol «El procés de formació de les costums de Tortosa». Ha contestat el discurs de recepció d'un company acadèmic. Ha estat padrí en la recepció de molts acadèmics, entre ells de la nostra companya acadèmica, la molt honorable presidenta del Parlament, que avui presideix aquest acte. I ha participat de les actes de govern corporatiu, ocupant la vicepresidència en una part del meu primer mandat, sense ocupar la presidència efectiva, sens dubte per la seva natural modèstia. Per aquest motiu vaig tenir l'honor de poder proposar-lo com a president honorari de la nostra acadèmia i aquesta ha volgut participar i efectivament ho ha fet en els múltiples homenatges i reconeixements que se li han dedicat en aquests darrers anys. Acabo amb una cita que he fet en alguna altra ocasió, molts de vostès me l'hauran sentit, però que avui em sembla que té un sentit especial. Diu Dante Alighieri, per boca de Francesca de Rimini, a la Divina Comèdia, el cant 5è, vers 3, «Amor que nullo amato amar perdona».
És un vers que expressa magníficament la reciprocitat inexorable de l'estimació. Joan Francesc Mira l'ha traduït com l'amor que obliga a més amor l'amat. El doctor Font, al llarg d'aquests 50 anys, ha estimat l'acadèmia i el món acadèmic. I és just que avui, d'una manera formal, l'acadèmia i el món acadèmic li retornin aquesta estimació amb aquest homenatge tan merescut. Moltes gràcies, doctor Font i Rius. Gràcies. Té la paraula el senyor Enoc Albertí. Moltes gràcies, molt honorable presidenta, honorable conseller, presidents, autoritats, molt estimat doctor Font Rius. És per mi una satisfacció molt gran i un honor poder representar aquí a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona en aquest acte, que és un acte no només de celebració del centè aniversari del doctor Font, sinó també entenc un acte de reconeixement a la seva llarguíssima trajectòria, a la seva excel·lent trajectòria i un acte, per tant, també d'homenatge amb ocasió, amb l'excusa d'aquest aniversari. I és per mi una satisfacció i un honor molt gran perquè el doctor Font Rius, més enllà del mestratge que ha demostrat al llarg d'aquesta llarguíssima trajectòria en el camp de la història del dret i després glosaran persones que han tingut l'oportunitat de treballar estretament en ell, ha estat també i és encara un referent per tota la comunitat universitària. Vull recordar que el doctor Font Rius, a més, com deia, de l'excel·lència reconeguda en la docència, en la recerca al llarg de molts anys, va ser també i va destacar en les seves responsabilitats a la direcció de la institució universitària i específicament de la Facultat de Dret. Llavors s'havia de parlar en singular de la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona en aquell moment, en els seus anys, entre l'any, vull recordar que va ser entre l'any 57 i l'any 65. I aquesta labor desenvolupada en aquells temps, que van ser temps molt difícils, ha estat després també reconeguda i avui és encara degà de la Facultat de Dret, encara degà honorari pel nomenament que li va fer el rector Caparrós. Aquells van ser uns temps complicats, uns temps difícils, no cal, òbviament, dir res més per abocar la dificultat d'aquells moments, d'aquells temps, però el doctor Font Rius, i no només ell, sinó les persones que van fer equip amb ell, mestres tots ells, i ser mestre entre mestres té encara un valor especial, el doctor Font Rius va saber, amb la gent que el va acompanyar en aquell moment, va saber convertir la necessitat i la imposició en una gran oportunitat, perquè necessitat i imposició va ser l'expulsió de la Facultat de Dret arrel dels aconteixements, els aldarulls, se'n va dir en aquell moment del Paranimf de febrer de l'any 57, a l'exili de Pedralbes, a l'exili de la Diagonal. I això va ser, aquesta imposició, va ser en realitat el naixement de, jo diria, la nova facultat i amb ella de les noves facultats de dret a tot Catalunya. Per tant, d'aquesta imposició en va néixer, perquè la van saber aprofitar, una grandíssima oportunitat. I aquell és el començament, en realitat, de la Facultat de Dret moderna. No només per l'edifici, cosa que en si té un gran valor també. Recordo que, i el doctor Font Rius ho explicava en detall, amb motiu del 50è aniversari de la inauguració del nou edifici a la Diagonal de la Facultat de Dret, va ser rebutjat un primer projecte que simplement pretenia copiar el que llavors havia estat, feia un parell d'anys només, la Facultat de Dret de la Universitat Complutense a Madrid, que també era un edifici, una construcció de nova planta. Jo crec que l'encert d'aquest rebuig es pot apreciar molt fàcilment si un avui visita la Facultat de Dret de la Universitat Complutense i visita a la vegada la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona a la Diagonal. Aquest és un edifici de primer ordre. El gran artífex, insisteixo, va ser el doctor Font Rius, perquè alhora que degà era també president de la Junta d'Obres de la Universitat i en aquesta doble condició va ser possible accelerar, primer dissenyar un molt bon projecte i després accelerar la seva execució.
Deia, és un primer, el primer, Oriol Buigas diu que és el primer edifici civil realment que val la pena de tot Barcelona després de la Guerra Civil. Tant és un gran valor. Avui encara m'expliquen a vegades del Col·legi d'Arquitectes que quan els porten a visitar, quan venen arquitectes a visitar a Barcelona i passen per la Diagonal, pràcticament en el primer tram de la Diagonal, l'únic edifici que els hi ensenyen perquè és el que realment té valor arquitectònic és precisament la Facultat de Dret. La Facultat de Dret a la Diagonal té més de 55 anys, però es va inaugurar l'any 58, però avui encara compleix perfectíssimament les seves funcions. Per tant, és un edifici extraordinàriament dissenyat. Vull recordar que van ser els arquitectes, allà els joves arquitectes, Lope d'Iñigo, Subías i Giraldez, que van poder, alguns d'ells, participar també en el 55 aniversari de la seva inauguració. És, a més, un edifici que ha estat reconegut amb el Premi FAT. De fet, els Premis FAT a Barcelona es van iniciar amb el reconeixement que es va atorgar a l'edifici de la Facultat de Dret i conté, a més, elements decoratius d'un primeríssim ordre artístic on es nota, a més, la mà especial, l'empremta del doctor Font Rius, de manera que tenim molts motius per estar-li agraït. Des de el mural que hi ha a l'entrada amb les taules de la llei de Subirachs i del ceramista Comelles, com també els tres grans murals que hi ha a la seva aula magna que presideixen el lloc principal de la facultat, com és l'aula magna, i que representen la tradició, les tradicions jurídiques catalanes, el Consolat de Mar, el dret canònic i el dret municipal. I tot això en aquells temps es va fer en un temps que avui ens sorprèn. Es va decidir posar en marxa aquest projecte al febrer de l'any 57 i s'inaugurava amb classes l'octubre de l'any 58. Un any i mig entre que es va prendre la decisió de crear la nova facultat i que es van poder començar a donar classes allà. Perquè vostès es facin una idea, nosaltres estem, òbviament, aquesta facultat, l'edifici de la Facultat de Dret, continua desenvolupant totes les seves funcions, perfectíssimament, és un edifici racionalista de primer nivell, però s'ha quedat petit, i fa anys que s'ha quedat petit, i a part de les successives ampliacions que s'han fet, actualment estem planejant un nou edifici. Els vull dir que fa 15 anys que estem parlant d'aquest projecte, millor dit, 15 anys que s'ha decidit el projecte i encara no hem pogut veure una sola pedra. En aquells moments, en un any i mig, es va decidir fer-ho i es van començar les classes. Per tant, això jo crec que contrasta molt bé i, òbviament, no és cap exercici de nostàlgia d'aquells temps, no ho són absolut, no hi ha cap enyorança cap a aquells anys foscos, però en aquells anys foscos hi havia punts de llum molt importants i un d'aquests punts de llum el va representar precisament el doctor Font Rius. I no va ser només l'edifici, sinó que, com deia, va assentar les bases d'una facultat de dret moderna, d'uns espais on es pot practicar la docència, la recerca, els seminaris són el germen del que després van ser els departaments, d'una facultat oberta a la societat i oberta al món professional, com jo crec que s'ha mantingut durant tots aquests anys i com és encara avui, inspirats precisament encara en aquell projecte inicial. Per tot això, que va molt més enllà de l'àmbit estricte de la disciplina on ha excel·lit el doctor Font Rius, per tot això, moltes gràcies, doctor Font, moltíssimes gràcies. Pel seu mestratge, per la seva seriositat, pel seu rigor, per com ha exercit les seves funcions amb una extraordinària responsabilitat, per la seva tenacitat, per la seva honestedat i l'alçada intel·lectual amb què sempre ha actuat i que l'han fet una referència no només en el món de la història del dret, sinó en el món, com deia, de l'acadèmia i de la universitat en general. Doctor Font Rius, moltíssimes gràcies per tot el que ha fet. Gràcies. Gràcies. Si el senyor Tomàs de Montagut vol venir al faristol. Gràcies. Sí, gràcies, president. Sí, el Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, a instàncies del Comitè Tècnic d'Edició dels Textos Jurídics Catalans,
aleshores presidit pel doctor Josep Maria Font I Rius, va editar el 1998 els comentaris sobre el títol De Actionibus del jurista català del segle XVI, Antoni Olivà. Aquest jurista humanista, que havia estudiat a les universitats de Tolosa, de Llenguadoc, de Lleida i de Salamanca, i que fou professor a les universitats de Lleida i de Barcelona, recomanava tenir present per a la formació dels futurs juristes el llibre sobre la tòpica de Ciceró. Es tractava de plantejar les qüestions essencials sobre un tema i d'arribar a la seva elucidació emprant arguments sòlids i consistents, extrets dels tòpics o llocs lògics, com eren la definició, les causes, els elements, la comparació, la relació, els orígens, l'etimologia, etc. Olivà volia fomentar el pensament crític en els estudiants perquè era la via adequada i acreditada si es volia formar bons juristes de criteri madur i independent i si es volia assolir uns ensenyaments, uns estudis i unes recerques innovadores i fecundes. És també aquesta via metodològica que ha seguit en el transcurs del seu llarg itinerari vital el doctor Josep Maria Font I Rius, un professor universitari d'Història del Dret que ha dedicat íntegrament la seva vida acadèmica a la docència i a la recerca en les diverses ciutats per on ha peregrinat: La Laguna, Múrcia, València i des de l'any 1954 a Barcelona. Per mi i per als altres companys i companyes que hem estat alumnes i deixebles seus, el doctor Font Rius ha estat un exemple a seguir pel que fa als mètodes, als valors i a les actituds amb les quals s'esmerçava en la tasca acadèmica de fer avançar els estudis i recerques en història del dret en general i de la història del dret català en particular. Des de l'any 1993, molts d'aquests col·legues, juntament amb d'altres que s'han anat incorporant al llarg del temps, formem part del Seminari Permanent Interuniversitari d'Història del Dret Català, que ens ha plegut denominar Seminari Font Rius en honor seu. Quins són, doncs, els tòpics d'història del dret sobre els quals es va projectar l'activitat docent del doctor Font Rius? En 1969 va publicar la Guia de la Càtedra d'Història del Derecho Español, on, a banda de palesar les seves preocupacions pedagògiques a través de donar unes orientacions i uns temaris i quaderns per a les classes pràctiques i de repàs, oferia en el seu programa els punts essencials que s'havien de considerar en tota història del dret. En primer lloc, en tot sistema jurídic, cal tenir en compte la societat que li és matriu i a la qual serveix, amb els seus fenòmens polítics, econòmics, socials i culturals que constitueixen les bases metajurídiques del dret. En segon lloc, sobre el mateix sistema jurídic es poden considerar els elements integrants sobre els quals cada generació produeix la seva innovació o actualització en funció del nou context històric. En tercer lloc, el doctor Font ens proposa el tema essencial de les fonts del dret. El terme font és una imatge manllevada de la natura que alhora és molt eloqüent per explicar els fenòmens de producció i d'expressió de les normes jurídiques. De la mateixa manera que hi ha un període subterrani i amagat de formació dels corrents i dels aqüífers que sorgiran en el brollador o manantial, també trobem uns períodes d'elaboració o de negociació legislativa, de cognició judicial o de formació doctrinal o constitucionària de les normes jurídiques abans que s'expressin en costums, lleis, sentències o opinions normatives o com a normes jurídiques que s'apliquen o interpreten per regular les relacions de les persones que viuen en una societat. Conèixer la història de la producció i expressió de les normes, així com de la seva aplicació posterior, ens porten a altres qüestions no menys importants, com són les de l'àmbit de vigència, de la validesa oficial i efectiva del dret, que poden ajudar a entendre l'experiència jurídica de societats multiculturals del passat o la forma de coordinar les diverses comunitats coexistents en tots temps
regulades per normes dotades amb un diferent grau de coerció. Tots aquests tòpics teòrics formaven el canemàs amb els quals el doctor Font estructurava les explicacions ordinàries del seu curs d'història del dret espanyol. Explicacions que van ser recollides en uns apuntes d'història del dret espanyol, el famós llibre verd per nosaltres, que amb molta modèstia presentava com una síntesi impersonal de les explicacions sumàries de la classe, carentes per ello de marcada originalitat, quan en realitat els apunts constituïen un excel·lent instrument a disposició dels estudiants per a la formació d'un pensament crític a partir de l'estudi de la història i del dret. Cal dir també que el doctor Font és un savi especialista en la història del dret català i que la seva activitat de recerca ha estat modèlica. Els seus estudis i edicions de fons sobre la història del dret local i municipal de Catalunya són des de fa temps obres de referència, tant per la forma com pel contingut. També en aquest àmbit el doctor Font ens ha inculcat el rigor metodològic i el valor d'anar sempre i de forma directa a les fonts de coneixement per dur a terme qualsevol labor de reconstrucció històrica. La història té una part subjectiva i d'interpretació, certament, però també una de més objectiva que vincula el discurs històric al document i a la seva anàlisi i crítica rigorosa. El doctor Font és un home de bibliografia llegida, fitxada i ben ordenada en el seu fitxer auxiliar de treball, però no ha descuidat mai l'arxiu ni la revelació crítica dels documents d'on han sorgit les aportacions més rellevants de la seva producció científica. Amb la seva obra magna sobre les cartes de poblament i de franquesa de Catalunya, el doctor Font Rius ens ha posat el llistó en un nivell molt alt. Moltes gràcies, estimat doctor Font, per l'exemple que ens heu donat amb la vostra vida, amb la vostra obra i amb el vostre pensament crític. Procurarem mantenir la flama encesa i, tot seguint la vostra estela, continuarem treballant en l'àmbit de la història del dret i el servei de la universitat i de la nostra comunitat. Ara també li vull fer arribar l'adhesió expressa a aquest homenatge d'alguns professors com el professor José Manuel Pérez Prendes de la Universitat Complutense de Madrid, professor Antonio Pérez Martín de la Universitat de Múrcia, professors Benjamín González Alonso i Salustiano de Dios de la Universitat de Salamanca, els professors Margarita Serna i Juan Baró de la Universitat de Santander, els professors Manuel Bermejo i Manuel Martínez Neira de la Universitat Carlos III de Madrid, el professor Fernando de Arbizu de la Universitat de León, Joan Arrieta del País Basc, Emiliano González Díez de la Universitat de Burgos, Santos Corona de la Universitat d'Oviedo i Remedios Morán de la Universitat Nacional d'Educació i a Distància. I per acabar, doctor Font, un desig ben sincer, que sigueu molt feliç i que puguem continuar fruint del vostre consell i companyonia, com fins ara ho estem fent, personalment i tot bevent de la font de la vostra bona fama. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans de donar la paraula al senyor Font Rius, deixeu-me llegir una carta que ha enviat la senyora Encarna Roca, que no ha pogut assistir avui aquí. Diu, dirigida a mi, diu: benvolgut president, m'assabento de l'acte d'homenatge al professor Josep Maria Font i Rius, 100 anys d'una vida plena en els quals el professor Font i Rius ha assolit el millor que hom pot aconseguir a la vida acadèmica, que és excel·lir en la recerca i ser reconegut pels mèrits. Avui em resulta impossible assistir al seu merescut homenatge per raons de la meva activitat jurisdiccional. Per això vull significar en primer lloc el meu respecte i admiració pel meu professor i en segon lloc la meva excusa per no poder assistir a aquest acte. Prego al president de l'Institut, així com al president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya, que transmetin al professor Font i Rius la meva admiració i respecte, així com la pena per no poder estar present. Ben cordialment, Carme Roca. Doctor Font i Rius, teniu la paraula.
de fer el cardenal Baix. Sí. Què haig de fer? No? No, per si entén, eh? Sí. Això de canvi de ullera. Honorable senyora presidenta, honorable senyor conseller, distingides autoritats totes, el doctor, l'eminentíssim cardenal aquí assistent, només Déu sap per què ha permès que jo arribés a aquesta edat centenària. Gràcies a ell siguin dades. I després, gràcies a totes les persones que han organitzat aquesta reunió solemne i sentida amb tots els meus 100 anys. En aquesta xifra màgica li vull donar, no li vull donar gaire valor públic, simbòlic, perquè penso que en un altre sistema de numeració hauria passat gairebé desapercebuda. De tota manera, sí que vull reunir, agrair-los a vostès la seva assistència i als que han parlat abans les seves amables i elogioses paraules envers la meva persona. Avui, més que parlar del que jo hagi pogut fer en aquests anys, voldria referir-me al que jo he rebut de les persones i entitats amb qui he tingut contacte per algun motiu. En primer lloc, òbviament, l'Institut d'Estudis Catalans que ens acull generosament. La meva relació amb l'Institut es va iniciar amb un aspecte concret i limitat, com era la participació en el projecte Catalunya-Carolíngia, emprès i dirigit per Ramon d'Abadal i Vinyals, a qui considero un dels meus mestres en el camp de l'erudició històrica. Després, la relació ha estat més continuada i per això voldria expressar a l'Institut el meu agraïment per l'acolliment rebut des de que vaig ser-ne elegit membre numerari i al llarg de tots aquests anys dintre la seva secció històrico-arqueològica. Entre les virtuts de l'Institut vull destacar el seu esperit d'obertura i de servei a la societat. Aquest caient es concreta, per exemple, en la mateixa existència i funcionament de les seves societats filials, en les quals totes les persones interessades poden participar-hi lliurement. Un altre exemple de tal esperit és la Biblioteca de Catalunya, puntal adjunt de l'Institut. Ah, aquella biblioteca! Com no recordar les infinites hores consumides als seus seients, esperant avidament els llibres sol·licitats a les gentils bibliotecàries o treballant còmodament amb més assossec de la llar gràcies al servei de préstec. El mateix es podria dir de les biblioteques populars esteses per tot Catalunya i que vaig començar a freqüentar a la ciutat de Valls
en los primeros años de la meva formación. También valoro molt el que vaig aprendre en los estudios universitarios catalans, que venían a ser como la branca docente de l'institut y amb aspiraciones a esdevenir la futura universitat catalana. Així com de les seves publicacions tan decisives en la difusió de la recerca del seu temps. Ara bé, hauré desenvolupat la major part de la meva tasca professional ha estat a la vida universitària. Abans i sempre, la universitat ha estat un problema permanent, discutit per tothom, per activa i per passiva, per positiu i negatiu. Per la meva banda, recordo una frase que vaig llegir en un escrit del recordat Lluís Nicolau d'Olver, que venia a dir: la universitat no fa savis als 20 anys, sinó que prepara perquè ho siguin als 40. Jo no em penso haver sigut savi als 40 ni als 60, però penso haver fet un il·lusionat esforç didàctic perquè els minyons del primer curs de dret poguessin esdevenir savis en el futur, en el seu futur. I això ho he fet, com vostès saben, ja s'ha recordat aquí, a les universitats de la Laguna, de Múrcia, de València i sobretot a la Universitat de Barcelona, principalment a la Facultat de Dret, però també a la de Filosofia i Lletres. Fou a Barcelona on es produí la trobada amb Tomàs de Montagut, que esdevingué el meu deixeble i que juntament amb un bon grup d'alumnes distingits propicià la consolidació d'una escola amb un perfil precís i definit. Aquesta escola es gestà continuant l'obra dels meus antecessors immediats, professors Galo Sánchez i Lluís Valdevellano. Al meu torn, al seu torn, aquests reberen la influència alemanya i germànica a través de l'obra del genial d'Eduardo Hinojosa de casa nostra. Espero que aquesta escola continuï donant fruits assaonats en el futur com ho ha fet fins ara. Passant ara als centres formalment acadèmics, deixaré constància que cap als anys 60 vaig ingressar en la venerable Acadèmia de Bones Lletres. Aquesta institució d'un accentuat rigor barceloní atresora en el seu butlletí i el seu anuari els productes de la cultura humanística dels segles XVIII, XIX i XX. Aquests darrers ja sota l'ègida de la noble figura de Martí de Riquer. Eren admirables el seny i la discreció amb què l'amic Riquer vetllava per la bona marxa de la corporació que tenia encomanada i com va aplicar-se més de 30 anys a la tasca sempre ingrata de fer obres de reforma del local i aconseguir transformar el que era un casalot mig enrunat en un palauet d'estil renaixentista. No puc oblidar tampoc l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació amb l'adjunta biblioteca del Col·legi d'Advocats, on també vaig passar-hi moltes hores en el seu període d'estudiant de carrera, de llicenciatura i després d'oposicions. L'Acadèmia em va proporcionar més tard el privilegi de compartir taula amb alguns dels més eminents juristes del país, com eren Ramon Maria Roca Sastre,
Ramon Faus Esteve i d'altres. Entre les activitats de l'Acadèmia cal valorar especialment el que amb fervor patriòtic i competència professional contribuís a la preservació i rehabilitació del nostre dret en moments difícils i de o de transició. No voldria deixar d'esmentar unes altres institucions extraacadèmiques que m'han acollit al llarg dels anys. Per exemple, l'Arxiu de la Corona d'Aragó, on també vaig passar moltes hores remenant documents, pergamins, registres, etc., i on vaig trobar la meva enyorada muller, que el cel sia. Semblantment, els incomptables arxius històrics, grans i petits, disseminats per tot el país, que vaig visitar en un moment o altre de la meva trajectòria d'investigadora. I un altre d'aquests centres, entitats, el Centre Excursionista de Catalunya, que a través de les seves sortides i a través de la seva biblioteca particularment rica en bibliografia local, em va permetre un coneixement molt complet del país, de la seva història, del seu territori, els pobles, les masies, els castells i la gent que hi habitava, etc. I bé, si alguna cosa hi ha après de tot això, potser sigui interrogar-me sobre el paper del dret al llarg de la història per superar, prevenir i superar en lo possible els conflictes entre les persones, entre les institucions, entre els pobles i per avançar així cap a l'establiment de l'harmonia social i de la pau. Per acabar, em plau evocar la figura de senyorial de don Joan Maragall, que per cert va ser també membre de l'Institut. Maragall, en un poema on glosava el retorn de la casa de l'amada, diu així: que coses li vaig dir que no volia, que coses vaig callar volent-les dir. Aquestes darreres, però, espero confiadament que ja seran dites per les noves promocions de joventut amb més amplitud i amb més eloqüència. A elles, vostès transmetran igualment la mateixa passió per la història, pel dret, per les institucions, per l'ensenyament que jo he procurat transmetre'ls amb aquest Parlament. I això és tot. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, doctor Font, per aquestes paraules emotives per tots nosaltres. Té ara la paraula el honorable senyor Germà Gordó. Presidenta, doctor Font, president de l'IEC, degà de la facultat, president de les acadèmies, famílies, senyor cardenal, director general de policia, director general de dret, autoritats, jutges i magistrats, expresident del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, autoritats acadèmiques,
companys, amigues i amics. Ara és difícil parlar després de que hagin parlat 6 persones prèviament i he dit, saps què, el discurs fora, prendré unes notes, però després de la intervenció del doctor Font-rius és que no calen ni les notes. Realment ha estat un discurs absolutament excepcional. Tant pel contingut, també com ho hem de dir, perquè ens fa una persona amb 100 anys. En qualsevol cas sí que hauré de dir com a mínim dues coses, perquè aquí estem fent un homenatge entre tots al doctor Font-rius. El fan les acadèmies i l'Institut d'Estudis, el fa el Parlament, el fa el govern que jo represento, d'alguna manera també hi ha un homenatge per part de l'Església, representada aquí pel senyor Cardenal, ho fa el món acadèmic, ho fa la família, ho fan els amics, és un homenatge una mica de tots, és un homenatge complet i absolutament merescut. I fins i tot potser encara se'l mereixeria més lluit, però Déu-n'hi-do. I aquest homenatge, per què el fem des del meu punt de vista? El fem, en primer lloc, perquè és un home al qual felicitem fa poc que va fer els 100 anys, però sobretot el volem felicitar i agrair pels seus fruits. Algú ho ha dit de passada, el fet que hi hagi aquí el senyor Cardenal ho demostra, en primer lloc, el doctor Font-rius se sent membre de l'Església Catòlica. I l'Església, malgrat que hi hagi aquí el Cardenal, que és molt important, però en realitat som tots els creients. I el doctor Font-rius ha donat fruits, i ha donat molts fruits dins del món de l'Església Catòlica. Però el doctor Font-rius ha donat també fruits en l'àmbit familiar. I aquí representat, i pels dos fills, i per la resta de la família. Que per cert, clar, els fills, l'un catedràtic de dret, l'altre catedràtic de matemàtiques, la pressió cap als nets deu ser bastant intensa. Bastant intensa. Qualsevol cas, bons fruits. Bons fruits també en el món de la família, jo no els explicaré perquè no els conec tants, tot i que el doctor Font, catedràtic d'administratiu, el conec una mica més personalment. Els fruits en un tercer àmbit, a l'àmbit acadèmic, el del dret i el de la història. S'ha dit, i no ho repetiré, ha estat professor, ha estat catedràtic de diverses universitats, ha estat degà de la Facultat de Dret en un moment no gens fàcil des del punt de vista de país, abans el degà de la facultat ja ho ha explicat, però sobretot el que ha estat és un gran estudiós, un gran home de recerca, un gran productor d'una obra d'altíssima qualitat. 100 anys, però més de 100 obres, amb més d'una obra per cada any, més de 100 obres, i quina té més qualitat. I això li ha merescut molts reconeixements, entre els quals dos ingressar a l'Acadèmia de Bellas Lletres, ingressar a l'Acadèmia de Jurisprudència o ingressar a l'Institut d'Estudis Catalans o també, si no recordo malament, a la Reial Acadèmia de la Història. És el reconeixement, això que ha estat bàsicament aquest homenot de la nostra nació, de Catalunya. Ha estat un gran productor amb una obra molt potent en el món de la història, en el món del dret. També una part adreçada, posteriorment més enllà de l'àmbit acadèmic, doncs una part d'aquesta obra realitzada des de la pròpia Generalitat de Catalunya, abans explicat, en la Comissió de Textos Jurídics, 23 anys president de la Comissió de Textos Jurídics de la Generalitat de Catalunya. 23 anys. De fet, fins fa dos dies, fins al 2011, encara tenia doncs, tot just doncs, 96 anys. Perquè la lucidesa dels 20 anys
com heu vist, com vostès han vist, la continua tenint ara que en té 100 anys. I finalment, els fruits en el món de l'Església, en el món de la família, en el món del dret i de la història, però ha donat fruits en el món de la nació. I ho ha donat a moments que havíem recuperat institucions, des de l'any 79-80, però ho ha donat també, els va donar molt abans. I és que la nació es fa gràcies a la tasca diària, no tan sols de les institucions, ni tan sols des de quan estan en institucions, sinó que la nació es fa gràcies a la tasca diària de totes les persones que es fan dia a dia al llarg dels anys, de les dècades i dels segles. I el doctor Font Rius, aquesta tasca, aquesta construcció de la nació, ell molt des del món del dret i des del món de la història, però aquesta tasca l'ha fet no tan sols en el dia a dia, fins al dia d'avui, fins al dia d'avui, sinó que ho ha fet a més amb un gran nivell d'excel·lència. La construcció l'ha fet des de l'excel·lència. Per això el govern català s'ha volgut sumar amb aquest homenatge, en aquest motiu, o en motiu, perdó, homenatge. I li vull agrair realment tots els fruits durant aquests 100 anys que esperem que puguin ser-ne molts més. Moltes gràcies al president de l'Institut d'Estudis Catalans per rebre'ns aquí i acollir-nos i invitar-nos a ser avui aquí amb tots vostès, però sobretot moltíssimes, moltíssimes gràcies al doctor Font Rius pel que ha fet i pel que continua fent. Gràcies a totes i a tots. Gràcies. Té la paraula per cloure la molt honorable presidenta del Parlament. Endavant. President de l'Institut d'Estudis Catalans i anfitrió de l'acte, honorable conseller de Justícia, representants i presidents i degans de les entitats coorganitzadores d'aquest acte, cardenal arquebisbe de Barcelona, Tomàs i Josep Maria, fills del doctor Font, nets, netes també, també. Algun ha fet dret? Ui, no va, més val no parlar-ne. Molt bé, com si no hagués dit res. Torno enrere, nets, netes, família tota. Em plau i molt afegir-me a les mostres de gratitud, de felicitació i de reconeixement que des de tots els àmbits s'estan fent a l'admirat doctor Josep Maria Font i Rius, persona i professor excel·lent que adquireix ara una nova condició ben notòria i de la qual també ens congratulem, la condició de ciutadà centenari. Mai no resulta sobrer reconèixer en la persona del doctor Font l'excel·lència acadèmica. Avui ens omplim la boca parlant d'excel·lència, excel·lència en tots els àmbits. Aquesta excel·lència acadèmica des de fa molts anys l'ostenta i la va ostentar el doctor Font Rius. Ni menys encara expressar la nostra gratitud quan aquesta excel·lència s'aboca i es consagra als altres. Quan per aquest motiu, per la generositat que traspua, aquesta excel·lència esdevé nítidament mestratge i guia per generacions d'alumnes i de deixebles, fins al punt de ser tot un referent acadèmic i professional. El doctor Font ha estat i és, sens dubte, un model a seguir per les seves qualitats humanes i professionals. Per això resulta tan important retre-li homenatge amb el goig afegit que ens proporciona tenir-lo entre nosaltres. S'ha afirmat d'una manera alhora reiterada i rotunda la empremta inesborrable del doctor Font i Rius en l'acadèmia, en el món universitari, evidentment en la seva disciplina. Tots, d'una manera o una altra, hem parlat de la seva relació amb les dues acadèmies, de la seva relació amb el món universitari, i jo voldria aquí,
afegir-me algun comentari que ha fet el president de l'Acadèmia de Jurisprudència, abans també conseller de Justícia i, com ell ha dit, alumne del doctor Font i també del doctor Montagut, respecte a l'assignatura d'Història del Dret que ens donava el doctor Font. Jo també vaig ser alumne, hem mirat els anys, vaig ser alumne l'any 1966 a primer de Dret. Primer de Dret era fàcil, però tenia un os, Història del Dret. I tots els alumnes, els que eren normals, no excel·lents, anaven a la recerca del famós llibre Apuntes de Història del Dret, perquè sabíem que si teníem aquests apunts i ens els estudiàvem, l'aprovat el teníem assegurat. Si després volíem alguna cosa més, podíem parlar amb una certa profunditat de les cartes puebles i ens asseguràvem un notable. I això pels que érem normals. N'hi ha altres, i en aquesta taula hi ha alguns, que van ser alumnes excel·lents. Jo vaig passar, però ho recordo, i ho recordo molt bé. Abans el conseller de Justícia em preguntava, és un home molt seriós, devia fer por. I dic, ara és un home entranyable, però feia una certa por, perquè sabíem que si no aprovàvem aquesta assignatura, l'any següent repetíem. En aquell moment es repetia per una sola assignatura. Jo en tinc companys que van repetir, perquè era, com dic, l'os. Les altres anaven passant. Vull recordar també el comentari que ha fet el degà de la Facultat de Dret sobre la nova Facultat de Dret i aquest estil arquitectònic que fa que quan tenim visites és un dels edificis que es visita. També sabran i recordaran els que hem estat alumnes de la Facultat de Dret i, per tant, hem estudiat en aquesta nova facultat que es deia, i no sé si es continua dient, que és l'únic bar que té facultat. Perquè realment allà ens hi trobàvem tots. Sí o no? Pregunto amb un dels fills i no em acaba de contestar. Sí o no? Molt bé. Vull recordar altres homenatges que s'han fet i que es van fer al doctor Font i Rius. Ara fa 10 anys vull recordar l'acte que ens convocava al Palau del Parlament en motiu de la presentació de dos volums de la col·lecció de textos jurídics catalans i que va convertir-se, tal com estava previst, en un merescudíssim homenatge al doctor Font en motiu dels seus 90 anys. Es va poder constatar la unanimitat de totes les persones participants sobre les qualitats de la persona homenatjada, més enllà, òbviament, del seu innegable talent i de la seva vocació per la docència i la investigació. Que se'n destaqués el rigor, la honestedat, la paciència, la prudència, la contenció o la catalanitat, reforça la nostra convicció que la vida i l'obra del doctor Font són un autèntic regal pels seus nombrosos deixebles i pel conjunt del país. També recordo, i ho vull fer avui, l'homenatge pels seus 80 anys, en aquell moment en el Departament de Justícia, on jo era la consellera de Justícia d'aleshores. I es va fer pels 80 anys, però a més perquè en aquell moment ell era el responsable, el president del comitè tècnic de la col·lecció de textos jurídics catalans, a la qual es va dedicar més de 20 anys, 23 crec que ha dit el conseller. Vull recordar en aquest moment un dels volums inicials en els quals ell hi va treballar molt, l'incunable Constitucions de Catalunya de 1495. I un altre que va donar moltíssima feina, al qual es van dedicar moltes hores de treball i on la empremta del doctor Font va ser cabdal. Parlo del llibre del jutge Bonsom, text del segle XI. El doctor Font va ser l'ànima de la col·lecció de textos jurídics, un projecte engrescador iniciat l'any 1985 sota els auspicis del conseller Agustí Bassols. Després, tots els consellers que hem seguit en el Departament de Justícia hem continuat aquesta col·lecció. I recordo que en aquell moment, any 84, quan s'estava treballant en el disseny de la col·lecció,
una de las personas que siempre había colaborado era el presidente de la Academia de Jurisprudencia, el señor Guardia, y tenía mal dubte en aquel momento de si realmente sería una colección que duraría y duraría, porque va a ser una muy buena idea, una muy buena iniciativa, una iniciativa que donaba muchísima feina y que, per tant, doncs, ens preocupaba la seva continuidad. Yo creo que ahora podemos estar bien tranquilos, que realmente se han publicado muchos libros, muchas publicaciones en esta colección y que aquella iniciativa engrescadora avui es una realidad clarísima. Y voy a acabar dient directamente al doctor Font que tendría muchas cosas para decirle, muchas. Una es que si él, en el seu Parlament, quan ens ha dit que si algú ha esdevingut savi, ho pot ser no als 20 anys, sinó als 40, i que ell intentava obrir els pensaments i els caps d'aquells joves que estudiaven dret, ell ha esdevingut savi als 30, als 40, als 50 i fins avui. És una persona que ha demostrat durant tota la seva vida una vocació extraordinària, una vocació excel·lent. Ha treballat pel país, ha treballat des de la seva catalanitat i des del seu coneixement rigorós. Des de la meva responsabilitat com a presidenta del Parlament, que representa el poble de Catalunya en la seva rica pluralitat, vull donar-vos les gràcies amb tota solemnitat per una vida i una obra fecundes i positives que ens han permès conèixer més i millor el nostre passat col·lectiu en un aspecte tan cabdal com és el de les nostres institucions i el nostre dret històric, en la mesura que ens ajuden a saber on som i com som, i per això a copsar la nostra identitat nacional, i que ens han d'ajudar a concebre i construir la Catalunya del futur. Moltes gràcies, doctor Font i Rius, pel vostre testimoni i per la vostra obra. I gràcies a vostès. Moltes gràcies. Segurament tindríem motius per seguir aquesta sessió d'homenatge, però s'ha acabat. Estan tots convidats a prendre una copa de cava. Doctor Font, vostè també.